Avui ens submergim en una metodologia que està canviant les regles del joc de la inclusió laboral. El treball amb suport és un model pensat per obrir de bat a bat les portes del mercat de treball a persones amb discapacitat, i no només perquè hi entren, sinó perquè s'hi quedin i hi construeixen una carrera. El recorregut que farem avui és molt clar. Primer de tot, definirem bé què és això del treball amb suport i quins són els seus principis. I després anirem pas a pas, explorant les 5 fases que formen tot el procés, des del primer contacte fins a l'èxit a llarg termini. Som-hi! Abans de començar, però, una pregunta que crec que és fonamental. Per què hi ha tant de talent que sembla invisible al mercat laboral? La realitat és que hi ha moltíssima gent amb capacitats enormes que topen amb barreres que no els deixen demostrar el que valen. Doncs bé, el treball amb suport neix precisament per donar una resposta pràctica i efectiva a aquest problema. Vinga, doncs entrem en matèria. Què és exactament aquesta metodologia? Anem a veure-ne les característiques per entendre fins a quin punt és potent. A veure, la definició és la base de tot. És una metodologia que acompanya la inserció laboral de persones amb discapacitat. Però atenció, en empreses ordinàries. Les paraules clau aquí són empreses ordinàries i suports individualitzats. O sigui, no parlem d'entorns a part, sinó del mercat de treball real, garantint que l'adaptació sigui de veritat i que les condicions siguin les mateixes per a tothom. I és aquí on rau la seva força. Això no és només una llista de bones intencions, són els pilars que ho aguanten tot, des de condicions i salari iguals fins a la formació que es fa directament al lloc de treball. Però, per a mi, el més revolucionari de tots és el principi de rebuig zero, és a dir, la convicció que qualsevol persona que vulgui treballar ha de tenir l'oportunitat de fer-lo. Punt. Aquesta taula és superimportant per evitar confusions. A veure, el treball amb suport és inserció en empreses normals, no en centres especials de treball. És un acompanyament que continua en el temps, no és una simple agència de col·locació. I potser el canvi més gran de mentalitat és formar-se a la feina, i no el model clàssic de tu forma't primer i després ja veurem si trobes alguna cosa. Val, i com s'organitza tot això a la pràctica? Doncs a través d'un viatge molt ben estructurat que té 5 fases. Aquesta imatge ens servirà de mapa per al que ve ara. Anem a explorar cada etapa per entendre com es construeix pas a pas aquest camí cap a una inclusió laboral de veritat. Comencem per l'inici de tot. La primera fase, el compromís inicial. Aquí és on es posa la primera pedra, on es construeix la base de confiança mútua. La clau d'aquesta primera etapa no és convèncer a ningú de res, És informar i donar poder de decisió. Des del primer contacte fins a l'acord final, l'objectiu és que la persona entengui perfectament com funciona tot i pugui decidir lliurement i amb tota la informació si vol començar aquest camí. La decisió final, sempre és seva. D'acord. Un cop la persona diu endavant, passem a una fase que és un autèntic vestit a mida, la construcció del seu perfil professional. Aquesta fase funciona com una roda. Primer, es recull informació sobre què li agrada a la persona, què se li dona bé. Després, es defineixen objectius laborals de manera conjunta. A partir d'aquí, es crea un pla d'acció i se'n fa un seguiment constant. Tot el procés és una col·laboració per dibuixar un mapa personalitzat. I aquesta cita, de veritat, ho clava. L'objectiu laboral no el marca el que demana el mercat o el que esperen els altres, no. El defineix la mateixa persona a partir del que vol, del que li interessa i del que somia. Això, senyores i senyors, és la planificació centrada en la persona, en estat pur. Molt bé, ja tenim un perfil professional clar i un objectiu definit. I ara què? Doncs ara toca passar a l'acció. Entrem a la tercera fase, la recerca de feina. I una de les coses més potents del model és que és superflexible en aquesta etapa. La recerca de feina la pot liderar la mateixa persona, que sempre tindrà el suport del preparador laboral. O bé, si cal, la pot liderar l'entitat, que contactarà directament amb les empreses. El camí s'adapta totalment al grau d'autonomia i a les necessitats de cadascú. Arribem a un moment de decisió, un punt d'inflexió. La quarta fase, el compromís empresarial. Aquí és on la col·laboració amb les empreses es converteix en la peça central del trencaclosques. Aquest procés és molt metòdic, no es deixa res a l'atzar. Un cop es troba una oportunitat, primer s'analitza a fons aquell lloc de treball. Després s'avalua si hi ha un bon encaix entre el que l'empresa necessita i el que la persona pot aportar. I si aquest match és bo per a les dues parts, es treballa per a tancar la contractació. Es busca una relació que sigui bona i que duri.
És normal que una empresa tingui dubtes, és absolutament lògic. El que és genial d'aquest model és que no els evita, sinó que s'hi anticipa amb solucions. Per a cada possible però, que si necessitarà molta supervisió, que si no té experiència, hi ha una estratègia preparada, com explicar el paper del preparador laboral o proposar formacions. Es tracta de construir confiança. I aquí veiem perquè això és una aposta intel·ligent, no només solidària. Incorporar una persona amb aquest mètode no és caritat, és una decisió estratègica que millora l'ambient de treball, redueix l'absentisme i dona accés a un talent molt enfocat i eficient. És una situació on tothom hi guanya, un win-win de manual. I ja som a la 5a i última fase, que és absolutament clau, el suport per a l'èxit. Perquè molta gent es pensa que amb la signatura del contracte s'acaba la feina. Doncs no. De fet, és just aquí on comença una nova etapa importantíssima. El suport és un procés viu, que s'adapta. Comença amb un acompanyament intensiu durant la presentació i l'aprenentatge. Després es busca l'estabilització. A mesura que la persona guanya confiança i autonomia, el suport se va retirant a poc. Però, atenció, mai desapareix del tot. Sempre hi ha un seguiment a llarg termini per assegurar que tot vagi bé. I aquest sistema de suport es basa en dues figures que treballen en equip. D'una banda, tenim el suport professional, que és el preparador laboral, l'expert que guia la part tècnica. I de l'altra, el suport natural, que és fonamental, un company o companya de feina que fa de mentor i ajuda en la integració del dia a dia. Un posa l'estructura i l'altre construeix el sentiment de pertinença. Aleshores, amb què ens hem de quedar de tot això? Doncs que el treball en suport no és un programa d'inserció més, és tota una filosofia, un model provat que funciona. Beneficia la persona, que pot desenvolupar la seva carrera, beneficia l'empresa, que guanya talent i millora la seva cultura, i sobretot transforma simples llocs de treball en carreres professionals sostenibles. I vull acabar amb aquesta reflexió, que per a mi és el cor de la qüestió. Aquest model ens obliga a preguntar-nos: el nostre objectiu és simplement crear llocs de treball? O és anar més enllà i construir carreres professionals que siguin de veritat inclusives i que tinguin futur? El treball amb suport, sens dubte, aposta per la segona opció.